És dilluns, comencem setmana i també tenim ganes de saber quina serà la previsió del temps que tindrem aquests pròxims dies. Josep Pasqual, molt bon dia. Hola, bon dia. Benvingut, doncs, ja un dia més, perquè tenim ganes de saber si aquestes temperatures altes continuaran aquests pròxims dies. Sí, doncs en principi aquesta setmana tindrem un canvi. És a dir, hem tingut, com comentaves, doncs, temperatures altíssimes aquests darrers dies i això, doncs, juntament amb un mar que s'ha anat escalfant, doncs, fa que hi hagi molta energia i el que passarà és que amb alçada doncs, ens arribarà aire una mica més fresquet i el contrast de les dues masses el que farà és doncs, que el temps, per una banda, s'inestabilitzi i, per altra banda, doncs, que les temperatures refresquin i es normalitzin per l'època de l'any que ja som a la segona quinzena d'agost. En principi, avui doncs, la situació no canviarà massa, sí que la temperatura serà una mica més baixa que en els dos darrers dies i començarem a veure algun núvol i demà ja els núvols seran més abundants i en dies posteriors doncs també i la situació que hi haurà serà situació de tempestes, sobretot encara en aquesta època de l'any afecten més a l'interior que no pas a la costa, però tant demà com dimecres com dijous algunes podria costar a la nostra zona i deixar doncs, algun ruixat i en algun lloc que costa, diguéssim, de saber on, doncs malauradament poden deixar doncs, alguna pedregada o algun fenomen d'aquests una mica violents. I ja de cara a divendres doncs, sembla que el temps tornaria a estabilitzar-se i per tant doncs, tindríem ja un final de setmana més tranquil. Però ja dic, entre setmana el que tindrem doncs, és aquesta baixada, aquesta normalització de temperatures i doncs, aquesta possibilitat d'aquests núvols més abundants i possibilitat de que arribi alguna tempesta, que en tot cas no seria ni en tot el dia ni en tots els llocs, no? Seria coses puntuals, però ja dic que en algun cas pot deixar alguna pedregada. És a dir, serien aquestes tempestes a tarda? Sí, de tarda, tot i que sobretot de cara a la nit de dimecres a dijous, alguna podria doncs, arribar a la nit també. Doncs bé, una refrescada que l'esperem. Evidentment sempre hi ha aquesta part més negativa, no?, que en algun lloc podria fer mal i que també és difícil de preveure, però esperem que no passi res i com a mínim que puguem dormir una mica millor. Sí, això segur que sí que passarà, doncs, que aquest refrescament el notarem, perquè, per exemple, abans d'ahir, amb dades que tinc d'aquí, doncs la temperatura mitjana del dia va ser 7 graus més alta del que li tocaria amb un 16 d'agost, que era el dia que érem. Ahir ja es va mantenir al voltant de 3-4 graus per sobre i a partir d'avui demà doncs, es normalitzarà amb el que tocaria. És a dir, és això, baixen les temperatures però es normalitzen, és a dir, no és que faci més fred, sinó que farà el que tocaria. Exactament, sí. El que passa que també en el cas doncs, d'alguna tempesta, temporalment després del ruixat, ja sabem doncs, que la temperatura refresca però es torna a recuperar. També ahir vam veure un cel així tapadot, no?, que també doncs, sembla que és per els efectes, no?, dels incendis que tenim a la península Ibèrica. Exactament. Allà hi ha molts greus incendis doncs, cap a la part de Lleó, de Galícia, d'Extremadura, i quan tenim un incendi a prop doncs, veiem aquestes columnes de fum molt espès i que passen doncs, més aviat amb cotes no massa altes, d'alguns centenars de metres, no? Però el fum d'aquells focs doncs, van pujant amb alçada i amb alçada doncs, troben aquests vents de ponent que el que fan doncs, és portar-ho cap aquí i ja dic, aquest fum ens arriba però amb cotes molt més altes del que seria d'un foc proper, però deixa aquest cel doncs, enterbolit, quan el sol és baix, doncs, amb prou feina el veiem, amb prou feina destaca, queda molt esmorteït i fins i tot es nota o s'ha notat amb la radiació del sol que no ha escalfat tant.
Que potser això va ajudar que ahir no pugessin tant les temperatures? Sí, segurament sí, perquè, esclar, encara el dia és llarg i el sol escalfa. I si bé és morteït, doncs no escalfa tant. Doncs bé, Josep, hi ha alguna cosa més que haguem d'afegir? No, en principi, doncs, això, doncs, aprofitar aquest refrescament i respirarem una mica millor. Perquè no t'ho he preguntat, però hi ha alguna novetat pel que fa a la temperatura del mar? Bé, la darrera dada que tinc és d'uns 25 graus i probablement avui sigui una mica més alta i ara en aquest moment no ho sé, però sí que més tard ho sabré. Us ho comentaré el divendres. Perfecte, doncs Josep, moltes gràcies i que vagi molt bé la setmana. Igualment, bona setmana a tothom.